Som-hi, que passen 6 minutets i mig del punt de les 5 de la tarda, com cada 15 dies. Nosaltres anem fins al racó de pensar i ho fem acompanyats de la Delegació Territorial de Tarragona del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya. De fet, avui comparteix uns minutets amb nosaltres al carrer Major de les Ràdios de la Xarxa, al territori, la psicòloga col·legiada Edna Rius. Senyora Rius, molt bona tarda i gràcies per acceptar la invitació del programa. Molt bona tarda, Eduard. Abans d'entrar en la qüestió que avui ens porta a parlar amb vostè, que ja avanço que és l'envelliment actiu, ara de seguida revelarem què és això de l'envelliment actiu i com ens afecta, permeti'm que li pregunti per l'estricta actualitat, ho avançava jo ara en aquest sumari de la segona hora de programa, una estricta actualitat que ens situa aquests dies, aquestes setmanes, a Ucraïna, davant d'aquesta invasió russa que pateix el país. Deia jo en la introducció, ara de fet és una notícia que abordarem més endavant amb tot detall, que l'Ajuntament de Cambrils oferirà un servei d'acompanyament psicològic a les persones afectades per la guerra a Ucraïna. I això, perquè ens entengui la gent que ens escolta, vol dir que una terapeuta es desplaçarà en un centre cívic per donar aquest suport, aquest acompanyament emocional a aquella gent que ho requereixi i quan sigui necessari doncs, es desviarà aquesta atenció al psiquiatre o bé al psicòleg o psicòloga. Com ho encaixen vostès com a professionals que hi hagi un ajuntament, que hi hagi una administració que vetlli per aquesta salut també mental de les persones que pateixen directament aquest conflicte? Home, jo crec que és necessari, no? O sigui, que sí que és cert que estem en un moment a nivell social complicat, no? I més després ja de tot el que venim vivint en els últims anys. Llavors, tot el que sigui apostar a nivell de salut i ja a nivell de salut mental, que fins ara era una part de la salut que estava molt silenciada, pensem que és una molt bona notícia i estem totalment a favor, òbviament. Una notícia, com dèiem, que nosaltres ampliarem a partir de 6:45 de la tarda el tram informatiu de carrer Major. En tot cas, senyora Rius, abordem aquest envelliment actiu, que és la temàtica que avui ens porta a parlar amb vostè. Què hem d'entendre? Què és l'envelliment actiu? L'envelliment actiu ho hem d'entendre, bueno, utilitzarem, no?, les paraules que diu l'OMS, no?, l'Organització Mundial de la Salut. És un terme que comença a aparèixer a la dècada dels 90 i fa referència a envellir amb la major qualitat de vida possible, no? O sigui, si intentem definir-ho de forma molt bueno, general, no? Seria això, no? Llavors, l'envelliment actiu és tot aquell procés, no?, d'optimització de la salut, no? I entenent salut a nivell de salut, de participació i de seguretat. Entenc que això és molt important, sobretot en ple segle XXI, en què les piràmides de població, gairebé, almenys a casa nostra, gairebé s'han girat i en lloc d'una piràmide amb un vèrtex, resulta que aquest vèrtex el tenim a la base perquè l'esperança de vida els últims temps ha incrementat moltíssim i, en canvi, la natalitat és més baixa. Per tant, aquest envelliment actiu és més important que mai, podríem dir. Exacte. O sigui, és més important que mai i sí que és cert que encara falta, no?, i queda bastant per fer en aquest sentit, perquè jo crec que la majoria de persones associem aquest envelliment a adjectius en general negatius, no? O sigui, sempre tendim a estereotipar, no?, i d'alguna manera veure l'envelliment com això, no?, com un procés degeneratiu, negatiu, i justament l'envelliment actiu el que vetlla és per tot el contrari, no?, per veure-ho justament com aquest procés bueno, que forma part del cicle vital. Per què ens passa realment això? Per què tendim a veure-ho des d'aquest costat fosc i no pas d'un envelliment fent salut? Vaja, una persona quan es jubila no té per què anar-se'n amb un raconet i acabar amb el que fins aleshores havia estat fent. Una jubilació, per exemple, en aquest cas doncs, una jubilació en els 65 anys, el que pot voler dir són moltíssimes altres coses, però en cap cas haver de creuar els braços. Exacte. El que passa que sí que és cert que a nivell més social, no? Si tu em preguntes per què ho fem això, bueno, perquè sí que és veritat que socialment ningú ens prepara per aquest moment. És a dir, al final tots anem, no?, naixem, creixem amb la idea de hem de ser alguna cosa amb aquesta vida, no? Hem d'estudiar X cosa o ens hem de treballar amb X cosa, però quan arriba el moment que tot això passa, clar, apareix el buit, no? De dir, vale, ara ja he fet tot el que tenia que fer i ara què? No? Llavors, ningú ens prepara per aquesta jubilació que tu deies, que òbviament podem veure i, de fet, jo penso que és algo molt positiu,
Però, clar, en el moment d'arribar, si no hi estem preparats, doncs, i si no tenim, no, aquesta educació que no fem encara a dia d'avui, doncs és difícil d'afrontar moltes vegades. Envelliment actiu, entenc que perquè llegi la paraula actiu, no vol dir que hagi de ser un envelliment actiu per les capacitats motrius. És a dir, que l'envelliment actiu pot ser per moltes coses, que no vol dir que ens anem al gimnàs o a fer uns estiraments al parc de salut. Envelliment actiu vol dir també d'aquí dins, de la ment, del cap. Sí, totalment. De fet, és això, no? Moltes vegades es confon. L'envelliment actiu on hem d'estar, no? Al peu del canó tot el dia i fent activitat esportiva i tal. I sí que és cert que l'exercici físic és un dels pilars, no, d'aquest envelliment actiu, però n'hi ha molts altres, no? O sigui, està el tema de l'alimentació, està el tema ja mental, no? O sigui, sabem que justament un dels protectors, no? Nosaltres els psicòlegs sempre parlem de factors de risc o factors protectors, no? Llavors, a nivell de factor protector, de malalties neurodegeneratives, Alzheimer, no? O sigui, totes aquestes malalties que associem amb aquesta edat, és justament molts d'aquests factors protectors. Un d'ells és l'exercici, però després en tenim altres. Tenim l'alimentació, tenim a nivell mental el que la ment estigui desperta, aprendre coses noves, que pot ser vaig a fer un curs de ceràmica, com em vaig a fer alguna cosa de costura, o em vaig simplement amb el meu net al parc, no? Vull dir, hi ha moltes formes d'envelliment actiu. Entenc que sí que de mica en mica es van fent passes, no, en aquest sentit. No ho sé, ara em ve al cap, per exemple, el cas de les aules universitàries per la gent gran, les que impulsa la nostra universitat, la Rovira i Virgili, en moltes poblacions. Sí. Això també és un foment d'aquest envelliment actiu. Exacte, sí. I sí que és veritat que cada vegada està més present, no? I cada vegada, en general, els ajuntaments ja, doncs, no? O sigui, més implicació en tot aquest sentit. Però jo crec que la feina més forta a fer encara és a nivell més de societat. No tant, no? D'institucions que sí, que estan començant a aportar, sinó també a nivell de societat, no? De canviar com aquest estigma que tenim per la gent gran. Com s'educa un envelliment actiu? Així, deixem així, no? Un envelliment actiu. Sí, home, més que res per no arribar en aquesta edat de la jubilació a la que fèiem referència ara i no haver entrenat tot això, no ser capaços de 65 anys, poso els 65 anys, com l'edat que hem dit sempre de la jubilació, sí. però no, vull dir, ja no entrarem ara en d'altres debats, d'arribar a aquesta edat i potser no estar predisposats a fer tot això que contribueix a aquesta salut. Apuntàvem abans de que això s'entrena. De quina manera? Vale. Aquí, justament, Eduard, és un dels punts que és més important, no? O sigui, tots quan parlem d'envelliment, posem, com tu has dit, no, la franja als 65. No? Ens anem tots directament cap a aquella edat, però és que en veritat, si agafem els llibres, no? O sigui, si agafem la teoria, nosaltres comencem a envellir a partir dels 25 anys. I compte que aquí, més o menys, estem tots ja, no? Llavors, a nivell d'envelliment, és que ja comença l'envelliment aquí, no l'envelliment com l'entenem nosaltres, no? Però sí que és cert que si tu em preguntes com arribem a aquesta edat, no? I fem tot el que entenem per un envelliment actiu, jo sempre et diré, començant abans. Sí que és cert que, òbviament, no? si hem arribat als 65, als 70, als 75 i estem en aquest punt, també se'n poden fer moltes altres coses. Però justament la idea és començar abans, començar amb els nostres hàbits de vida, començar amb això que repetim sempre, no? A nivell d'aquesta alimentació, d'aquest exercici, però també de tota aquesta part mental que tu deies que és molt important. En el moment que hi arribem, allà sí que podem fer moltes altres coses. De fet, com tu has dit, hi ha molts altres recursos, no, que s'obren, moltes altres, al final, oportunitats que aquesta gent, no, pot accedir, no, la gent gran, en aquest sentit, pot accedir a tota aquesta part. Però, sobretot, el que hem de canviar més és la part mental, no? O sigui, aquesta part de mentalitat, de poder entendre que hem d'anar una mica més enllà i hem de sortir del que tenim entès per fer-se gran. I això ho tenim, i això entenc, escoltant-lo pel que ens està explicant, que això no ho tenim gaire ben entès o que no ens ho sentim gaire o que no ho volem creure gaire. És a dir, aquesta por a l'envelliment, com la canviem per veure l'envelliment en positiu? Bueno, aquí sí que hi ha una teoria que fins ara, diguéssim, bueno, fins ara, no? fins fa uns anys, perdó, enteníem el pas de la vida com amb diferents, per dir-ho així, esglaons, no? Que anàvem com pujant i a la vegada doncs, arribava un moment que davallàvem, no? I perdíem totes aquestes capacitats. Una forma de poder fer com aquest canvi és justament entenent la vida com, bueno, o el procés de la vida com un cicle.
Val? O sigui, ja no en tenim tant per esglaons, sinó per cicle. Llavors, amb els cicles sí que és cert que hi ha moments de la nostra vida que tindrem pèrdues, però que també tindrem guanys. Llavors, el que hem de començar a fer i que podem començar a fer des de tant els 25, no? Com els 45, com els 60, és començar a posar en aquesta balança les pèrdues, que això ho fem tots majoritàriament, no? Però també els guanys. És a dir, hi ha moltes coses que amb l'edat milloren, però tots coneixem molt bé les que es perden, no? Les que van a menys, les que van decaient, però també n'hi ha d'altres que van a més. Llavors, jo crec que és justament posar com aquest foco amb les coses que sabem que realment, bueno, doncs ens podem com enfocar i a partir d'aquí intentar trobar noves metes. Al final és el que dèiem abans, no? Moltes vegades arriba aquest moment, per què? Perquè teníem tota una vida d'alguna forma plantejada fins allà. No? Llavors, quan arriba allà, una molt bona manera, per exemple, de fer front a aquest moment de forma d'envelliment actiu és tenir una meta o uns objectius a partir d'aquell moment, que també ens emplenin i que no siguin com, bueno, em conformo, no? Amb això. No, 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 què vull fer a partir d'ara? Això passa per acceptar, primer de tot, que ens fem grans. Exacte. I que és llei de vida. Però de vegades hi ha interrupcions a tot aquest camí que podem veure amb molts ulls a dia d'avui. No ho sé, ara em ve al cap, ja que posem que a partir dels 25 anys és quan podem començar a treballar aquest envelliment actiu, arriba la crisi dels 40. Diuen, i jo no puc parlar en primera persona d'aquesta crisi dels 40 perquè encara em queda lluny arribar als 40, però molta gent diu que realment és una crisi dels 40. Com es fa front a aquestes incidències que puguin haver en el camí, que es puguin trobar en el marc d'aquest creixement cap a l'envelliment actiu? Val, llavors, sí que és veritat el que tu comentes. De fet, hi ha com diverses crisis al llarg de la vida, però sí que és cert que dels 40 no és com la que més s'acostuma a nombrar. Clar, aquí ja entra a nivell personal, no? D'una persona, és a dir, com és la nostra forma de pensar, quina és la nostra personalitat, si tendim a veure les coses amb aquest got, no? Que sempre diem mig ple o mig buit, què és el que nosaltres podem fer. La crisi dels 40 sí que és veritat que, bueno, a totes les crisis en general, no? Quan arriba un moment de crisi en la nostra vida és perquè quan fem un balanç en allò que nosaltres volíem i el que tenim, en general no coincideix. I no necessàriament perquè no ens hagi anat bé, no? Pot ser allò no encaixa amb la idea que nosaltres teníem a nivell de projecte vital. Llavors, moltes vegades passa per aquesta reformulació i aquesta adaptació a les circumstàncies que hi hagin. Llavors, moltes vegades, quan parlem de dificultats a nivell de salut mental, tenim dificultats per adaptar-nos a certes situacions i és cert que hi ha situacions que no són fàcils, eh? Perquè aquí podríem parlar de, com tu has dit, la crisi dels 40, però podríem parlar de pèrdues importants, no? A nivell familiar, podríem parlar de malalties, podríem parlar de moltes coses que al final bàsicament el que ens aporten, no? Són aquests petits moments de trencament, no? En la vida d'una persona. Les maneres de refer-se, no? Per dir-ho així, doncs, adaptar-nos a aquests canvis, i sí que és cert que, òbviament, sempre que sigui necessari, doncs, utilitzar els recursos que sabem que tenim també a nivell de salut mental. Per si sola, una persona és capaç de fer aquest camí cap a l'envelliment actiu? O ha de buscar sempre aquests recursos, aquestes ajudes que ens puguin arribar, siguin des de l'administració, perquè impulsa uns cursos o tira endavant unes sessions, doncs, siguin doncs, del que abans comentàvem, de gimnàstica adaptada o de l'aula d'extensió universitària. És a dir, això som capaços nosaltres mateixos de estar-ho duent a terme sense donar-nos-en? És a dir, en 30 anys podem estar ja començant a envellir activament o realment hi ha d'haver aquest input extern o hi ha d'haver aquesta voluntat que un mateix acabi propiciant per envellir activament? Jo crec que d'alguna forma sí que necessitem aquest input extern, perquè al final sí que en general nosaltres no tendim a mirar tan lluny, no? Com dèiem abans. O sigui, nosaltres els objectius, les metes, ens el marquem més a curt plaç, no? A curt termini, i no tendim a posar la vista tan enllà. No? I això passa moltíssim a nivell també de prevenció de malalties, no? O sigui, quantes vegades et diuen, sí, s'ha de fer exercici, no? I dius, vale, sí, vale, no? Però al final, si no tens aquesta iniciativa o realment no saps per què l'estàs fent,
fent, difícilment començaràs a fer. Llavors, jo penso que és un mix, Eduard. O sigui, no crec que sigui tot un input extern, o sigui, també necessitem una mica la motivació de dintre, no? Però sí que és cert que hi ha persones que no necessiten aquesta motivació extrínseca, diguéssim, no? Que per ells mateixos busquen això. Mm-hmm. Si parlem més a nivell d'envelliment, jo crec que sí que necessitem el que et deia abans, com una miqueta més d'educació en aquest sentit, i que ens arribi més de fora. No sé si el sentit de pertinença en una comunitat ajuda a tot això. És a dir, ja no parlo d'haver d'anar a la llar de jubilats o a les plai d'avis, però sí de trobar aquestes complicitats, aquest colze que ens ajuda potser a ser el mirall i, per tant, doncs, a envellir activament. Totalment. De fet, sí que és cert que, bueno, això i més arrel de la pandèmia, tenim com l'experiència de primera mà, no? O sigui, sabem que l'aïllament social, en aquest sentit, comporta, no?, una accentuació de tot a nivell de tant de malalties com a nivell també de salut mental, no? O sigui, llavors, tot el que sigui justament protegir això, és a dir, tenir un, no?, un bon cercle social a nivell de comunitat, sentir-nos, no?, formar part d'un grup, no? Òbviament sí, ajuda i de fet ajuda moltíssim i és un dels pilars a nivell de l'envelliment actiu. Tendim a envellir activament i de la manera correcta el territori, que és el que vostès com a professionals detecten. Ho portem en l'ADN o com a societat, el majoritari és que hi hagin aquests inputs externs per envellir activament a casa nostra, al Camp de Tarragona? En general sí que hi són, el que passa que és el que et deia, no? Abans, sí que a nivell més de societat, si nosaltres escoltem la societat, sí que tendim encara a veure més l'envelliment des d'aquest punt negatiu que dèiem abans, no? Jo crec que és el que ha de canviar, però a nivell de recursos sí que cada vegada n'hi ha més i de fet això de que tota la gent gran, no?, i està malament, o de fet és un mite. La majoria de persones grans són independents, no?, i poden viure la majoria dels anys amb independència, no?, amb autonomia, amb funcionalitat, però sí que és cert que el que ens arriba normalment és l'altra banda. Llavors, sí que a nivell de Camp de Tarragona, no?, si parlem del nostre territori, sí que hi ha en general un bon envelliment. El que passa que falta potenciar, no?, en aquest sentit. Existeix l'altre extrem? És a dir, un excés d'activitat en aquest envelliment? I no sé si això pot arribar a ser fins i tot contraproduent. És a dir, aquella persona que no para mai, que amb 90 anys pot estar corrent maratons. N'hi ha alguns casos de persones així. Això pot buscar l'efecte desitjat del que precisament el que pretén l'envelliment actiu? Bueno, jo crec que la clau sempre està en l'equilibri, en aquest sentit. Sí que, de fet, moltes vegades, no?, quan es parla d'envelliment actiu, justament perquè es relaciona amb aquesta part d'activitat física que dèiem, es fa com, no?, o sigui, es profunditza bastant o s'enfatitza bastant el fet de que no significa estar a tope tot el dia, no corrent, perquè això també pot ser contraproduent, com tu bé deies, no? O sigui, al final, els extrems mai són bons, en aquest sentit. Llavors, l'ideal és buscar com aquest equilibri i, sobretot, intentar tampoc que no sigui una activació a nivell d'estrès, no? Que moltes vegades també confonem aquesta activació amb que hem d'estar, no?, tot el rato fent coses. No és exactament això, sinó és una activació que a nosaltres ens faci sentir bé, no? I que al final trobem una mica, doncs, aquest punt d'equilibri. Si no gaudim d'aquesta salut, d'aquest envelliment actiu com toca, entenem que hem de recórrer a un especialista, en aquest cas, doncs, un psicòleg o psicòloga col·legiat. Què és el que trobarem? Com ens educarà a l'hora de, precisament, assolir l'envelliment actiu que busquem? Bueno, de fet, en aquest sentit, sí que hi ha com diversos professionals als que podem assistir, o sigui, als que podem anar en cas de no aconseguir un bon envelliment actiu. Per una banda, sí que tenim els psicòlegs, no? Nosaltres, al final, els psicòlegs que estem especialitzats en tota aquesta part, no?, de l'envelliment, etc., el que busquem és moltes vegades buscar el que dèiem, no? O sigui, aquestes metes, aquests nous objectius amb la persona per buscar aquesta motivació una mica intrínseca, que dèiem, no? O sigui, que surti de dintre i que li trobem aquest nou sentit a aquesta part, no?, del cicle vital.
però sí que és cert que depenent, no? Això ja depèn una mica de quin sigui l'estat de la persona en aquell moment, doncs també podem optar per preguntar, no? Assistentes socials, a diferents recursos, no? que hi ha disponibles, com tu deies, no? Abans també a centres de dia, etc. Perquè hi ha moltes maneres, no? O sigui, sí que és cert que a vegades d'alguna forma identifiquem certs recursos com a ui, no, no, per anar allà ja tinc que estar molt malament, però a vegades simplement és el que deies tu abans de formar part d'aquesta comunitat. Llavors, al final, els professionals els que intentarem és agafar aquests pilars que estàvem dient a nivell d'activitat física, d'alimentació, de salut mental, etc., i intentar buscar un equilibri que per la persona sigui adequat. L'envelliment actiu també és salut i això precisament és el que avui hem volgut posar en relleu en aquest espai que fem de la mà de la Delegació Territorial de Tarragona del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya. Edna Rius, moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres aquests minutets en directe del carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Territori. Que vagi molt bé. A reveure. Merci.